Vides privades. El personatge d'aquesta setmana és Julia Otero, una dona que molts deuen haver sentit sense saber-ho. Que vaig doblar porno, també. Lo hace con pasión y con convicción. La Júlia doblant porno? Amb aquest passat no m'estranya que s'inventi receptes per tot. Receptes per fer criatures. Per fer criatures, el primer pas és treure'ns algunes peces de roba, molt útils per si després et pixes de riure. M'excita molt. S'han acabat les picors, han desaparegut la febre i ja no sóc perillosa. Tengo ganas de llamarte supermujer. La Júlia Otero té vocació d'humorista. Diu que s'assembla un gos o un home. No ho sé. Senyora, sempre tan aposta. Diu que et miren i sembla que t'entenguin. La Júlia també ens ha ensenyat a fer entrevistes a la fresca, de vegades fent amigues. Y te pones petarda. Tampoco hay que ser tan pija. Porque si tú me dices petarda a mí, yo te digo pija a ti. Tenéis fuego en el plató. Sort que la Júlia sempre ho ha tingut tot claríssim. Sense anar més lluny, els colors. Sap quin és quin? Una classe pràctica, si us plau. Tenim un color vermell, un color groc, un color verd, Cometem diversos errors a la vida, no? un color groc, un color verd. Però el millor de la Júlia és la seva sinceritat quan s'acomiada. Fins ara no tornin. Dic, no tornin, no marxin, que vol dir no tornin? Qué burrada ha dicho.